de la Bre van... El Lleida Esportiu va sumar ahir in extremis la tercera victòria consecutiva del campionat després de derrotar el Terol per 2-0. Els de Mil Vicente, en un partit marcat per les poques ocasions de tots dos equips, no van renunciar en cap moment a la victòria i van trobar la seva recompensa al minut 88 gràcies a un gol d'Asier. A més, els blaus aconseguien mantenir la porteria a 0 per primera vegada en tot el campionat i ara han escalat fins a la quarta posició a la taula classificatòria. El Lleida Esportiu sumava ahir una nova victòria, la tercera consecutiva, després de vèncer el Terol per 2-0. En un partit que va anar de menys a més, els blaus, a base de fe i paciència, aconseguien els 3 punts d'un maig que estava abocat a l'empat a 0 inicial i que es va decidir a les acaballes del temps reglamentari. No van ser un dels millors partits dels de Mil Vicente quant a capacitat ofensiva, però els lleidatans feien valdre la seva efectivitat davant la porteria defensada per Òscar per doblegar un rival que fins aleshores no coneixia la derrota a domicili. El que desitja sempre, un partit que es posa difícil a la segona part, que costa arribar, que el rival també t'apreta i té possessió i que a nosaltres ens estava costant i afortunadament ha arribat aquesta acció brillant tant a la passada del David com el control i el gol de l'Asier i ens ha donat els 3 punts que crec que globalment l'equip ha treballat i ha lluitat per buscar-los. Els primers 45 minuts de partit van ser clarament dels lleidatans, tot i que no creaven gairebé ocasions de perill. En atac era un inspirat Jorge Jiménez qui buscava en 2 ocasions obrir la llauna sense sort. A l'àrea local, Víctor Ibáñez era un espectador més perquè el Terol no xutaria en tot el maig. Abans del descans, l'àrbitre hauria pogut xiular un possible penal a Ballesteros, però no considerava l'acció sancionable. A la represa, la tònica del partit no variaria i el Terol se'l veia conformar-se amb un punt. Als blaus els costava entrar al maig en aquest segon període, fins que el tècnic lleidatà decidiria moure la banqueta i els canvis acabarien sent determinants. Canario entrava al rectangle de joc per posar ordre al mig del camp, mentre que David Jiménez i Juanma desbordaven per les bandes. Precisament seria el de Jiménez, després d'una gran jugada pel carril dret, que enviava una precisa assistència a Asier, que en posició dubtosa i després d'un bon control, afusellava Òscar per posar en avantatge els seus en el marcador. Corria el minut 88 i era la primera rematada amb cara i ulls dels lleidatans. Tot i els 5 minuts d'afegit, els blaus no perdien la cara al partit i Juanma aprofitava un contracop per estrenar el seu compte golejador i establir el 2-0 final. Felicitar un cop més i molta força a tots els jugadors, els que han sortit d'inici, els que han entrat després i a tota la resta, perquè és un triomf, és una victòria de constància, de creure fins al final i de no baixar la guàrdia i saber que els partits en els últims minuts es decideixen moltes vegades i allà hem estat amb opcions i hem tingut l'encert de ficar-la dins. Amb aquesta victòria, els de Mil Vicente acumulen 10 punts i es situen quarts a la taula classificatòria a 2 punts del lideratge. Pràcticament sense voler, el Lleida Esportiu s'ha situat després de vèncer el Terol en zona de promoció d'ascens. Per primer cop en 5 jornades, els blaus deixaven la seva porteria a 0 i frenaven així la sagnia de gols encaixats. Tot i que la capacitat ofensiva del Terol no va ser res de l'altre món, l'equip es mostra més contundent en defensa. Aquesta és, sens dubte, una de les millors notícies després del maig. La veritat que sí, estem contents, per fi ha arribat la porteria a 0, ha sigut gràcies al treball de l'equip, defensivament han estat molt serios i venia una dinàmica ja de la setmana passada, és un error puntual, però a nivell defensiu, a nivell d'equip, l'equip està bastant seriós i si continuem així no té que haver ningún problema. O sigui, jo veig que l'equip bastant sòlid al darrere. La asignatura pendiente de los goles en contra, pues mira, es un punto a favor que teníamos que corregir y hoy lo hemos corregido y con la portería 0, pues mira, hemos conseguido ganar. Una de les claus de la victòria va ser la capacitat dels jugadors per no llençar mai la tovallola. L'equip treballa durant els 90 minuts del partit, la qual cosa permetia ahir sumar in extremis 3 punts que segurament donaran molta confiança per a les pròximes jornades. Yo creo que ya tiene pues como un alma este equipo desde que empezamos hace 4 años, de que pase lo que pase el equipo trabaja los 90 minutos y es como una filosofía de este equipo, ¿no? Saldrán bien, saldrán malas cosas, pero yo creo que lo que nunca se puede quejar a nadie de este equipo, de esta plantilla, es del espíritu de trabajo que tiene hasta el último momento y en este caso nos han dado los 3 puntos. En la sessió de recuperació d'aquest dilluns, Jorge Jiménez, Dani Pujol i Verdú eren les úniques absències. Per la seva banda, Saife i Carlos Casquero s'han incorporat als entrenaments, tot i que ho han fet al marge de l'equip.